Estimat escolta i guia, avui he viscut un d'aquells moments que et fan parar i pensar. L'Ona ens ha explicat emocionadíssima les coses que fem al cau, els ponts impossibles, les cabanes que cauen però tornem a aixecar, les històries d'estels, de llocs llunyans que ens permeten imaginar i somiar més enllà. He pensat, quina sort tenim! Quina sort veure com els infants i joves viuen l'escoltisme i guiatge amb tanta intensitat. Quina sort de compartir-ho cada dissabte. De veure'ls créixer, gaudir i sentir-se part d'un lloc que també els acompanya. Però també m'ha vingut una pregunta al cap. Si tant gaudeixen del que fem, què pensen sobre cap a on anem? I aquí és on m'he donat que potser és el moment d'aturar-nos i escoltar-nos. Infants, joves, caps i totes aquelles persones que estimem el moviment. Potser és el moment de preguntar-nos com volem seguir creixent i reconèixer que el futur és un escenari incert, però ple d'oportunitats noves i il·lusionants. Perquè l'escoltisme i guiatge no és només el que fem cada dissabte, és el que som capaces d'imaginar plegades. És un repte, sí, però és un repte que ens pot portar lluny si posem totes una mica de nosaltres. Per això, avui, després d'escoltar l'Ona, vull dir-te que m'il·lusiona pensar en un futur que sigui nostre, que neixi de totes les veus, que ens permeti somiar, debatre, dubtar i construir plegades l'escoltisme i guiatge que volem. Només hi falta una cosa, que tu també hi siguis. T'hi apuntes? Una rodanxa de futur que ja no vull estar enfadada ni adormida ni desconnectada. Vull mullar-me, vincular-me i ser lleial als altres. Vull sorprendre'm cada